procés ja era de l'any 79, però va començar uns 10 anys antes. Quan va començar el tema, jo estava de jefe central del CUDI i al principi de tot no el sé. Sé, a partir de llavors, de l'any 60 i pico, que vaig estar ja de delegat adjunt del Col·legi de València amb 2 delegats i llavors vaig ser delegat del Col·legi de València, jo. Motius? Pues, hombre, en aquell temps començaven les autonomies, començaven a fer lleis de l'autonomia, a part de les nacionals i tot això. I clar, primer no ens semblava bé que tinguin una autonomia aquí, el qual ens demanava temes per ajudar-los, per fer lleis, per fer reglaments i aquestes coses, els de València tinguessin que venir aquí i nosaltres tinguessin que ajudar en el govern de València. I van començar a moure ja tot aquest tema. Però el tema va durar 6 anys o 8, no sé quant. Va anar bé, va anar bé. Ens n'anirem a València, els locals no va haver cap problema en traspassar, els bombers que venien al banc no va haver cap problema en traspassar, cosa que no va passar al Col·legi de Madrid i Canaris, que va sortir en el mateix BOE, el Col·legi de Canaris i el nostre, perquè ja acabaven entrompades en els jutjats. El primer delegat que va moure tot aquest procés era un company que tenia molt de caràcter, tenia un càrrec molt bo de feina, i el decano de València també era el que en aquell temps llamaven un cacique, o sigui, era d'aquest bo, també. No se posaven d'acord, això que estaven d'haver un parell d'anys junts, un aquí i l'altre allà, se tiraren els traços pel cap, i al final van tornar a remoure tot el tema aquest, a base de el delegat d'aquí formava part per seu càrrec de la Junta de València i llavors, a poc ens posaren nosaltres dins també vocals de la Junta de València. I més o menys va anar bé. Els d'Alicant no ens apoyaren, en canvi els de Castellón sí que ens apoyaren. No sé per què. I ja dic, i on van tenir més problemes va ser Madrid. Els decanos del Col·legi de Madrid era el que entonces llamaban camisa vieja. Wow! Que era un número. I no volia, era centralista, centrista, i no volia de cap manera. Ja dic, se variaren els jutjats que van en Canari, i nosaltres, en canvi, va anar més o menys bé. Va anar més bé, no va haver problemes, érem un notari, ho arreglàrem, bé. Penso que va anar de lo millor que podia anar. Podia haver anat molt malament i a poc se va compondre. A base d'intentar ficar-te dins casa seva, intentar explicar els motius, intentar col·laborar en el que podies amb ells, que fos general, i donar-los, no dic un caramel als nens, però quasi una cosa parescuda a un caramel als nens. I va anar bé, i van sortir contents. Sempre hi ha coses que surten millor, coses que surten algo no tan bé i altres que surten malament. Però, en fi, la gent, tots els companys van col·laborar molt. Ja dic, en el BOE va sortir el dia 31 de juliol, no me'n recordo l'any, i en els 6 mesos ja tenia els estatuts fets, convocar eleccions, la nova junta i tot això. O sigui, fèiem molta feina y ya digo, molt ben acompanyats. Bueno, el tiempo, cuando yo me colegié l'any 66, eren menys, eren pocs, gent que feia organismes oficials, els companys organismes oficials, empreses i liberals hi havia bastant menys. A poc a poc va anar augmentant el número de companys. Llavors, pràcticament ordenadors no hi havia, els estatuts m'enviava el gerent els articles que ell creia que s'havien de posar, jo en meus els tornava a enviar a ell, i Dolores, que era la secretària del col·legi, en aquell temps no hi havia el borrari i tenia que tornar a escriure tota la màquina. Bueno, d'aquell temps, ara, que tienes la inteligencia aquesta, no sé què, que no sé què és això, però en fi, sembla com si inteligencia existia com si fos un tio braille, li posa una cosa aquí i ja és intel·ligent, no ho sé, me supera.
I de llavors hem canviat, hi ha hagut molt més enginyers, hi ha hagut molt més feina, tots els assumptes d'hostaleria, els assumptes d'urbanitzacions, i això, clar, ha donat, crec, molta feina a la Llipellera. Tenien els seus problemes, els seus pèrits, no sé si ho tenc que dir, però ho dic, en aquell temps, i sí que hi havia un problema bastant greu amb els seus pèrits, però no sé com ha acabat. Crec que ha acabat més o menys bé, en la nova llei d'estudi titular de grado i titular de màster, no sé exactament com ha acabat perquè ja no estic ficat en aquel lío. El impacto para los colegiados es que es trabajar para nuestra comunidad, no para otra comunidad. Les relacions amb el govern autonòmic, relacions amb ajuntaments, amb el Consell, que aquí té la Diputació, penso que això ha estat una cosa molt bona per la nostra professió aquí a Balears. Cada vegada hi ha més cants per feina. Tinc una neta que va acabar d'enginyeria química ara fa un any, ja té feina, que va molt bé. Ella diu que cobra molt poc, però jo també, quan va començar la carrera, que anava de matí a l'escola i s'arribava a una oficina tècnica, me pagaven igual que la jornalera que teníem en el col·legi major. Però, en fi, a poc vas aprenent, vas agafant responsabilitats i això t'ajuda i penso que els enginyers no s'han de desanimar. Han d'anar mirant en fora, han d'anar mirant a agafar més coses, a repartir, a donar, a col·laborar. Penso que això és el futur de l'enginyeria.